Aquest és... un monstre! M'havia fet il·lusions que el vostre poder hauria crescut, però sembla que encara era massa aviat per vosaltres. Sano, ja no tens cap estratègia? És inútil. La diferència de poder és massa gran. Ha pogut evitar fàcilment l'arma divina vivent invisible de la combinació de poder d'en Van i teu. I la meva nova tècnica mortal rosca magnètica de triple potència tampoc li fa efecte. Sí, és una tècnica magnífica. Que cadascú s'imagini el contingut de la tècnica. Au, us sembla que ho anem acabant, això? Només que en Kill Norton fos amb nosaltres. Si combinéssim el nostre poder amb el d'en Kill Norton, podríem perfeccionar la fusió d'una arma divina invencible. El poder d'en Kill Norton? Ara que hi penso, encara no l'he vist. La fusió d'una arma divina invencible. Tu ets l'única persona a qui ho puc demanar. Tot plegat és per culpa de la mena de vida que he dut els darrers 10 anys. Fa 10 anys. No treia les meves armes divines davant de la gent, però tots els que m'envoltaven em miraven com si fos una cosa estranya. Potser intuïen d'alguna manera que era una persona del món celestial. Vaig evitar progressivament comunicar-me amb les persones i el temps que em passava tot sol es va anar allargant. Aleshores me'n vaig adonar. Tenia el do del càlcul. Després d'allò em vaig posar a calcular-ho absolutament tot i vaig començar a preveure coses. Les trobades amb altres persones, els moments oportuns, la tria de la gent, la manera de parlar, tot ho anava calculant i semblava que donava bons resultats. Quan vaig arribar a secundària tenia les persones que volia i em pensava que ja se m'havien acabat els dies de solitud. Però tot allò tan sols eren relacions enganyoses. I per força havia de ser així, perquè totes aquelles relacions s'havien basat en càlculs. No tenia ni un sol amic que m'acceptés com era, de tot cor. Al final, era clar que havia estat completament sol des del començament. Sí, fins que els vaig trobar ells. Ells van ser els únics companys que em van acceptar sincerament. Estaven en la mateixa situació que jo i eren les persones que millor entenien com em sentia. Però jo els he abandonat a la seva sort. Encara lluités amb ells amb totes les meves forces, no tindríem possibilitats de guanyar. Així que vull desprendre'm d'aquesta vida passada de càlculs. Durant aquests 10 anys he estat allunyat d'ells. Vull lluitar amb els meus amics. Però el meu cos no fa cas del que li ordeno. Per això t'ho suplico. Fes que m'enamori de les ulleres i arrossega'm fins al lloc on són el Van i en Diego. Entesos. Faré que t'enamoris de les ulleres. De veritat? Em pensava que almenys podríem resistir fins que en Weki arribés, però no podem més. Ja m'ho pensava. L'escala B era la bona. Tal com havia previst. Kill Norton! Què? Com és que ets aquí? Mori, l'has portat tu? Sí. He pensat que si venies seria una bona ajuda. Ben fet, Mori, ets un geni. Visca! Quina sorpresa! No deies que només els babaus disputen batalles en què no tenen totes les probabilitats d'èxit? No sóc un babau. M'he hagut de fer rentar el cervell per poder venir. No! Ets un babau. Què? Que no has tingut altre remei que fer que et fes enamorar de les ulleres? Si no t'he fet enamorar de cap ullera ni res que s'hi assembli, home. Què vols dir amb això? Si abans he fet tot el que m'has dit! Sí, la postura de la naneta bleda, la limitació de poder per fer enamorar de les ulleres.
Però la cama que tu has aixecat era a l'esquerra. La cama correcta era a la dreta. Què? No has vingut perquè no tinguessis altre remei. Has vingut per pròpia voluntat, per ajudar els teus amics. Gil Norton! Això és un home. M'has enganyat a mi, en Gil Norton, de quocient intel·lectual 179. Sigui com sigui, ara que tenim aquí en Gil Norton... Sí! Per fi, ha arribat el moment de fer servir aquella gran tècnica prohibida! Som-hi, van, Gil Norton! Sí! Fusió invencible! Arma! Dim... No puc. Al cap de 2 hores. Fesa superada. El teu nivell ha pujat fins a les 9 estrelles. Ara tens l'arma divina ocell Seiku. És impressionant. Ha pogut obtenir una estrella en tan poc temps? Prou xerrar! Margaret, comença la fase següent de seguida, la de les 10 estrelles. Sí. Amb 9 estrelles no en tindré prou per derrotar l'Anon. M'haig de fer fort de pressa. Ara tots deuen estar lluitant desesperadament. Entesos, comencem. Però només et diré una cosa. No et moris. No, saps? Ets més bo del que sembles. Gil Norton! Sisplau, desperta't! Has de fer un esforç! M'has dit que et portés fins aquí, oi? I allò? I aquella fusió invencible, Ei! Me'n penedeixo. Res de penedir-se'n! És inútil intentar-ho. El meu pare ja em va parlar de la seva tècnica combinada, però de tota manera no és la mena de cosa que els funcionarà amb mi. És una llàstima, però ja he vist tot el que podeu oferir. Ara us eliminaré. Vindrà. Segur que en Weki tornarà fet una persona més forta. No et permetrà que ens eliminis. La veritat és que el teu poder és el més empipador de tots. Seràs la primera que faré desaparèixer.